Hola, com esteu? Avui anem a treballar el mi, el sol i el la. Recordeu que el mi va en la primera línia, el sol va en la segona línia i el la va en el segon espai, començant per baix. Anem a practicar. Col·loqueu les notes mi, la, sol, la en el vostre pentagrama. I anem a corregir. Ben fet! Anem a per la següent. Correcte! Una més? Genial! T'atreveixes amb una altra? Ben fet! La última! Meravellós! Estic segura de que ja col·loques perfectament el la en el pentagrama. Ens vegem en el pròxim vídeo. Adeu!